Hola, què tal? Benvinguts a un nou programa d'En Companyia. Aquesta, diguem, en aquesta segona edició és el programa número 15. I avui, qui ens acompanya, també el 15, té alguna cosa per explicar-nos. Ens trobem aquí, en un local de Vic, prou conegut de molts de vostès. Aquí és la seu dels Segals d'Osona, d'entre d'altres. I ens acompanya en Ricard Castro, benvingut. Gràcies. Gràcies per acompanyar-nos. Ell és el cap de colla dels Furies d'Ausa, que com deia al principi, fa 15 anys. Exacte, avui, bueno, millor dit, el, el passat 23, 23 de, de juny, juny... Les Fúries d'Ausa va, vam complir 15 anys, no? Una cosa que va començar una mica així, és, bueno, a veure què passa. Sí, la veritat és que va sorgir la idea una mica del grup casteller, hi havia en Domènec, en Domènec Forns, que era un, un de moment que venia aquí a fer castells, però era un, és un personatge que li agrada molt la cultura popular i ja tenia experiència amb diables de, de, Manresa. De Manresa. I a partir d'aquí ell va anar enganyant-nos, que dic jo, i ens va anar incitant, i el fa 15 anys, el 23, doncs, eh, uns quants eh, segals que es van transformar a fúria, van cremar les primeres carretilles, donant la benvinguda a la, a la flama del Canigó d'ara de, fa 15 anys. Podríem dir que aquell és el moment en què, en que es va fundar això. Tu t'has estrenat aquest any com a cap de colla, precisament estrenes i, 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 i Clark. tots tancats a casa. Però m'imagino doncs que portes molts anys aquí, potser des del primer dia i tot? No vaig cremar aquelles carretilles no de principi de tot, però sí que he anat participant, jo també. Com has vist el canvi o l'evolució d'aquests 15 anys? Mira, com molt bé has dit, això va sorgir com una mica així un divertiment de, de la colla castellera, però a poc a poc eh, això cada vegada va agafar més embranzida. Eh? Els primers anys, eh, junt, junt amb, la, amb la festa major, doncs, doncs fèiem la, la... La, Infernal, no? que això va ser més gran, no? però fèiem alguna sortida per Festa Major i sobretot el barri del Remei, que sempre ens ha tingut també molt en compte, hem anat fent cosetes però podríem dir que els últims 4-5 anys, amb eh, incursió nova de gent molt potent, que, que va fer créixer molt la colla i que va encigalar molt tot aquest tema, doncs pues es va crear doncs, això, no? la Infernal, que la veritat és que ens agradaria que anés adquirint cada vegada més, més potència i més força a la festa major que enguany aquest any. Latín. que Aquest any està una mica estranya, no? En parlarem. Uh, uh, quan busques dades una mica per informar-te, uh, no ets conscient de que jo, almenys jo, eh, que hi havia, he vist a prop de tre, més de 300 colles arreu de Catalunya, però a més a més unes 8 o 9 a la comarca d'Osona. Exacte, vull dir, hi ha la Federació de Colles de, de Diables, doncs que gràcies a aquesta federació doncs, podem tenir un, unes assegurances doncs, més assequibles i també és un paraigües per totes aquestes associacions, no? que, que són, com sempre, sense ànim de lucre i com a, com a lleure de, de la gent. I sí, la veritat és que aquí a Catalunya hi ha molta tradició, potser al sud hi ha una tradició més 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 més, potent, potent, eh? més, potent, més, més tradicional, tradicional. No? que fan unes figures i unes, una, dir, uns rituals diferents, que potser els d'aquí al nord, que som una mica més de, de saltar i de... I de i d'encendre simplement carretilles. Però sí, sí, clar, això dels Diables és una tradició catalana molt, molt nostrada. I a més a més està assegurada la continuïtat perquè des de fa poc també teniu la, la colla menuda, la colla de canalla. Exacte, una de les coses del passat de, de l'anterior cap de, de colla va ser la idea de formar les fúries canalles, no? Vull dir, tots sabem que per cremar doncs, has de tindre a part de que necessitem tota una sèrie de formació i passar uns tràmits als, als que vulguem cremar i els que vulguem participar, doncs hem de ser majors d'edat, no? però hi ha una modalitat que és les fúries canalles, doncs, que amb tota una sèrie de precaucions, amb els carretilles sense tro, amb una sèrie d'assegurances més específiques, doncs vam poder fer, l'any passat es va estrenar doncs, per festa major la, les fúries canalla i tenim aquests 10-14 persones, tens i nenes, que comencen els seus uh, pinitos eh, amb, amb les forques. Molt bé, està molt bé. Uh, parlàvem abans de uh, l'aniversari el 23 de juny d'aquest any. Uh, la previsió era fer grans coses i de moment s'ha quedat amb poca cosa, no?, malauradament. De moment pensàvem que no podríem fer res, perquè ja et dic, la federació i tot eh, no acabava de... de o de saber què podríem fer i què no podríem fer. Fins i tot es va plantejar d'aturar l'assegurança i al final no, al final doncs, hi ha una mica de directrius i, i ens permeten fer quelcom, però evidentment tot això ha d'anar junt amb el que digui l'Ajuntament la, o el lloc a, on, on ens, eh, conviden per cremar, no? I la veritat és que quan ens van dir que la festa major eh, se suspenia, doncs, bueno... I així és què? I així és què, no? Vull no? o sigui, Dir, ja, els castells, ja et dic jo, que poca cosa ens deixen fer. I les fúries, què? I llavors vam trobar aquest nou format, que és el que farem... Eh... Parlarem ara, eh, una flama del Canigó, que no diré que ha estat desduïda aquest any, perquè no es pot dir, perquè tothom hi ha posat de, de tot el que, tot i més per perquè anés bé, però clar, no és lo mateix, no sense participació, que m'imagino una mica com vosaltres, no? Suposo que ens explicaràs ara com funcionarà la Festa Major, però clar, que ara la participació de la gent i aquestes aglomeracions, això, res de res. La veritat és que tots anem una miqueta perduts, no? Malgrat, com que hi ha d'haver aquest distanciament social, hi ha activitats que són molt de contacte que es veuen afectades tot i així ens hem de reinventar i ens hem d'adaptar al que tinguem i és el que li dic a la colla, vull dir, no podem fer els correfocs que ens agraden o que estem acostumats, però ens ho hem de passar bé, no? I hem intentat eh, fer quelcom per, per aquesta nova infernal i hem intentat doncs, adaptar una miqueta a aquestes idees que teníem de, de poder celebrar aquest 15 aniversari que potser haurem de baixar expectatives i ficar-hi més força per al 20 aniversari quan ja tinguem la vacuna segur. Molt bé, molt bé. Uh, aquest cap de setmana doncs, uh, és la festa major de Vic i aquí és on vosaltres doncs, hi tindreu participació. Explica'ns una mica la diferència d'aquest any amb altres anys. Bé, nosaltres les fúries sempre eh, amb la festa major i participàvem molt activament amb el que era la infernal, no? La primera infernal va, va, voler ser una trobada de totes les colles de diables de la comarca aquí, i quasi ho vam aconseguir, va ser una cosa amb molt de foc, molt, molt interessant i, i molt sonada. Eh, L'any passat també ho vam fer, potser amb menys colles, perquè això del per pressupost ja sempre va com va. I aquest any, que volíem mantenir aquest format així una mica d'infernal, de convidar colles, això no ho podem fer perquè doncs, bueno, segons les directrius d'aquestes sí, sí, que sí, tenim no, per fer les activitats de Festa Major que l'ajuntament ha programat, doncs ho hem de fer en un format molt més petit, molt més individualista, sense participació ciutadana. Ja saps que els correfocs, el que demanem als és dimonis la... és que avi la més, gent avallà i a cremar-se amb nosaltres, doncs aquesta vegada no podem fer aquest format, aquesta vegada som la colla, no, que oferim a la ciutat de Vic i tothom que que vulgui doncs un espectacle de foc tenim una excusa per cremar, que és el que ens agrada. <laughs> per tant, això serà aquest divendres, no? Aquest divendres, dia 3, eh, quedeu tots convidats a les 9:30 a la Plaça de la Catedral, on tenim us tenim preparat un espectacle curtet, eh, no molt de molt de temps, perquè també la pirotècnica que tenim és és limitada i i també per no, si no si la gent no pot participar tan activament, tampoc tampoc cal... no cal allargar-ho molt però sí que tenim doncs, tot un programa pensat amb les fúries grans per un cantó, les fúries canalla per un altre i una novetat també que portem així, que és una, una batucada d'aquí de l'associació Segals d'Osona que està creixent i està naixent i que també ens donarà molta, molt de ritme. Molt bé, doncs escolta'm, potser abans d'acabar, eh, clar ara tal com està tot plegat, és, és, és allò, és un interrogant. No? M'imagino que no teniu gaire gaires planificacions, o si les teniu, estan allò que a veure què passarà? Clar, la veritat és que normalment una colla de diables doncs, també funciona amb intercanvis, no? Un, convides una colla i un altre any vas tu cap allà. Estem pendents de que aviam si alguna colla pot organitzar alguna cosa seu poble o en la seva zona, aviam si podem anar-hi. Nosaltres teníem dues grans sortides o actuacions aquí a Vic, que era la, la Infernal, que hem agafat aquest format i el Correfoc del Remei que no sé què diran, eh, què faran el que, què la, els veïns del Remei, què volen fer per la seva festa major del barri i, però nosaltres estem disposats a inventar nos a passar-nos-ho bé i a i a col·laborar amb la festa que, que tots ens mereixem. Molt bé, doncs nosaltres anirem fent seguiment. Ricard Castro, moltes gràcies. Gràcies a tu. I sobretot, doncs, felicitats per aquests 15 anys i que quan ho pugueu celebrar allà hi serem perquè ho pugueu celebrar bé, que us ho mereixeu. Moltes gràcies. Bé, nosaltres ho deixem aquí. Gràcies per seguir-nos a les xarxes. Tornarem en una propera ocasió amb un nou convidat convidada.